call my flight. No strings, it's a green light. Full time, free fall, yeah. Podem descarregar l'aplicació accedint al portal de l'Estudi Digital, www.estudigital.com. Si accedim des de dalt al catàleg d'aplicacions, accedirem al llistat que, si cliquem en la columna de nom, ens els ordenarà alfabèticament. Per tant, desplaçant el cursor fins al final, a la lletra T, trobarem els enllaços corresponents a l'aplicació TinyTask, tal com veiem aquí. Un cop haguem localitzat l'aplicació, si cliquem la icona de descarga, que serà la que hi ha al costat del nom, tal com veiem aquí, aquí tenim el nom i la icona de descarga, descarregarem una aplicació que ocupa només 32K, que per tant ràpidament la tindrem al nostre ordinador. They call my flight. No strings, it's green light. Si cliquem sobre la icona, aquesta ja s'executa directament. Un cop oberta, desplacem la finestra fins a una posició que no ens molesti per poder realitzar les tasques corresponents. They call my... Ja tenim l'aplicació TinyTask disponible. Ara el que farem és activar el programa Avogadro, que és un generador de models moleculars 3D. Ja tenim l'aplicació Avogadro i en el moment en què activem la gravació, com estem veient, tots els moviments de ratolí o de tecla que realitzem es aniran emmagatzemant, es aniran gravant. En aquest moment, com podem veure, després de interactuar amb diverses icones, el que estem fent és anar unint àtoms per crear una molècula de propà. Un cop creada la molècula, podem també, com ara veurem, doncs donar-li rotacions per poder-la veure des de diferents perspectives. Tots aquests moviments que estem veient, després, si reproduïm la gravació, els veurem també en pantalla. Un cop ja haguem realitzat el conjunt d'activitats que ens interessa, si tornem a clicar al botó de gravació, com ara fem, aturem aquesta. Si ens interessés, clicant en la icona, diríem, del disc, podem procedir a gravar per a una posterior reproducció. They call my flight. No strings, it's green light. Ara anem a veure la reproducció dels moviments gravats anteriorment. Recuperem el fitxer gravat i en el moment que cliquem la icona reproducció, com és el cas, veurem que es comencen a reproduir tots els moviments gravats anteriorment. Ara, en aquest moment, s'està generant la molècula que inicialment havíem creat i s'havia gravat. Una diferència significativa de les possibilitats d'aquest recurs respecte al videotutorial és que mentre el videotutorial només reprodueix els moviments, no queda el producte final a l'usuari, mentre que aquí a l'usuari li quedarà la molècula en el seu ordinador. Això obre pas a moltes possibilitats, com pot ser la preparació d'una classe per part del professor, la gravació dels processos que realitza un alumne en un examen i que permet al professor avaluar aquests procediments, o també podria servir doncs, per aprenentatge. El professor podria acompanyar la gravació del que l'alumne ha de fer en el seu aprenentatge. They call my flight. No strings, it's green light. A continuació, utilitzarem un altre exemple per veure les possibilitats. Es tracta d'una pàgina web amb un objecte flash. En aquest cas, el que estem gravant són la seqüència de tecles posades pel professor per composar una melodia.
un cop hem finalitzat el procés, el gravarem, igual que hem fet anteriorment, en un fitxer de registre. I ara la diferència és que podem generar un fitxer executable, és a dir, compilat. Clicarem la icona de compilació i el que fem ara és gravar un fitxer compilat que, a més, diríem de la seqüència, conté l'executable. They call my flight. No strings, it's green light. En el cas d'utilitzar l'executable, com és el cas, en el moment que clicarem ja automàticament, com tenim aquí, s'estan reproduint la seqüència de melodia melòdica que el professor havia gravat i que, per tant, l'alumne està visualitzant i està escoltant. They call my flight. No strings, green light. Full time.